Si la justícia social fos una cooperativa, seria Actua. Una màquina de transformar territoris i vides, posant la gent al centre. Actua SCCL és una cooperativa d'iniciativa social que porta des del 2005 treballant per projectes arrelats al territori, amb una clara vocació transformadora. Amb més de 400 professionals repartits per tot Catalunya, promouen la convivència, la inclusió i l'autonomia de les persones i col·lectius. El seu secret? Un model d'economia social i solidària que prioritza la justícia, la solidaritat i la democràcia interna. I la seva capacitat per adaptar-se, sumar coneixements i construir respostes col·lectives als reptes socials d'avui. La seva vinculació amb l'Ateneu és sòlida i transversal. Actua treballa de manera estreta en la dinamització i transformació social des de l'espai de l'Ateneu, aportant experiència i col·laborant amb altres entitats per teixir un territori més just i inclusiu. No són només una cooperativa, són un motor que no para d'impulsar el canvi social real. Si vols transformació, ja saps on mirar. Fotem-li canya al baix, de cop a cop, i tiro perquè l'és a prop.